quan vaig tornar a Vallecas, estava segur que pujarien, perquè nosaltres vàrem fer tot el que s'havia de fer. I vàrem tenir una mica, i va ser just, molt just, vàrem anar justets. També me varen dir de tot, perquè jo anava, la gent no ho sabia, però jo, en aquell moment, la cobertura policial i de comissaris que vaig tenir va ser molt forta, perquè Vallecas era un lloc molt perillós i, a més, mos tenien moltes ganes, en tots els sentits. No? Va ser molt gros, allò, va ser una cosa molt emblemàtica, molt, molt sentimental, molt emocional. I jo vaig notar que tot Mallorca estava en altres. Sí. Sí. Sí, ho vaig notar.